anem a veure com instal·lar el complement Living Hinge per a Inkscape, amb el que podrem fer patrons per la talladora làser per corbar la fusta. En GitHub tenim la seva pàgina i hi ha les instruccions, les explicacions d'instal·lació en anglès. Si ens costa l'anglès, amb el botó dret podem accedir a l'opció de traduir del nostre explorador i veurem que aquí ens posa la ruta de Windows on podem trobar la instal·lació de les nostres extensions per a Inkscape. Anirem a l'explorador d'arxius i en C buscarem users, usuaris, triarem el nostre usuari i buscarem la carpeta Application Data. Veieu que està així com una mica transparent, és perquè és un arxiu ocult. Per poder-lo veure heu de tenir l'opció de mostrar els arxius ocults o arxius amagats activada. Entreu en la carpeta AppData, Roaming, Inkscape i extensions. Aquí si teniu alguna extensió instal·lada ja podreu veure-la, jo tinc ja la de Inkstick i ara el que farem serà tornar a la pàgina de GitHub i aquí dalt en Kodi podem descarregar-nos el fitxer zip. El fitxer zip, com que està comprimit, no el podem fer servir tal qual. Si fem doble clic i entrem podem visualitzar els arxius, però aquí encara estan comprimits. Per descomprimir-lo o des de la carpeta hem de donar-li a l'opció de descomprimir o des de dintre de la carpeta podem arrossegar-la allà on vulguem. Jo, per exemple, l'arrossegaré a la pròpia carpeta de baixades. Així ara a la carpeta de baixades torno a tenir l'arxiu comprimit, però també el tinc aquí descomprimit. I aquest sí que és el bo, faig Ctrl C i me'n vaig a la carpeta de les extensions, Ctrl V baixa. Ara ja tinc l'extensió, puc obrir l'Inkscape. Si quan he fet això tenia l'Inkscape obert, l'hauré de tancar i tornar a obrir perquè es visualitzi l'extensió. Obrim l'Inkscape i en l'apartat Extensions, a la part de renderització, tenim LiveHinge. Entrem i aquí podem triar l'opció de previsualització en temps real. Així veurem com quedaria. Amb això podem determinar l'àrea inicial en el que volem que ens faci el patró. Aquí podem anar ajustant els diferents paràmetres, llargària de les línies, distància entre ells, mida del alleugerit dels forats i podem anar triant diferents patrons. Ara no s'està visualitzant el nou patró, potser desactivant i tornant a activar. Aquí tenim el nou patró. I un cop que tenim el patró que vulguem, posem aplicar. A la pàgina de GitHub trobarem l'explicació que podem retallar aquests patrons fent una inserció amb la zona que volem. Però també ens diu que l'extensió arrodonirà algun dels paràmetres amunt o avall per omplir l'àrea desitjada de manera uniforme. I sembla que això els està donant algun problema, ja que si tenim un patró i tenim una forma seleccionada, quan seleccionem les dugues i li donem a la intersecció, veiem que no ens fa correctament la intersecció. Depenent dels patrons i els paràmetres dels patrons, en alguns casos sí que ho podem aconseguir, com seria el cas del primer patró amb un valor en aquesta opció que sigui diferent de 0. Aquests normalment els fa bastant bé, en canvi, anem a provar-lo, intersecció, aquí veiem una cosa bastant acceptable. En canvi, moltes altres combinacions no aconseguim els resultats desitjats. Una manera de solucionar aquest problema, si tenim àrees que siguin rectangulars, és a l'extensió, quan anem a definir els paràmetres del patró, donar-li ja directament l'amplada i l'alçada de la zona que voldríem exactament. Posem per cas que vull un de 15 per 200, aplica i ara ja veiem que ens ha fet ara aquest patró que és de la mida que li hem demanat.